pero sí teníamos o tenemos dos ejemplos muy concretos de presión. Una es sobre la playa de las Catedrales, que además es un monumento natural, y otra es sobre el Parque Nacional que posiblemente hayáis visto este mes de agosto noticias en televisión sobre unos barcos que daban la vuelta. Bueno, pues tenéis delante de vosotros a la persona que ordenó dar la vuelta a esos barcos. The Guardian la declaró la mejor playa del mundo, a Rodas, en el Parque Nacional de las Islas Cíes, y la presión de lo que decías tú también, yo quiero ir a las Cíes, cueste lo que cueste, esté prohibido, no esté prohibido, me da exactamente igual, voy a ir a las Cíes, porque he venido a Galicia, solo ir a la playa de Rodas acaba provocando una sinrazón. És important tindre clar la problemàtica que tenim en aquestes platges. Tenim un problema amb els accessos, amb els camins, són camins estrets, camins transitats tant per visitants que volen anar a la platja com per gent que hi viu i per gent que hi té negocis, i per tant hem de buscar una solució. La solució pot passar per limitar només a la platja de Macarella l'accés només amb transport públic. S'ha de veure com s'acaba de gestionar. Una de les propostes que hi ha, que aquí ja duim uns anys plantejant, és fer de cara ja l'any que ve una prova pilot de transport públic a Macarella que eviti el col·lapse de circulació en el camí de Sant Joan de Missa, que és el problema que han detectat que afecta més gent. D'aquesta manera, la gent que vulgui anar a Macarella ho podrà fer fins ara amb transport públic, amb un bus llançadera. Això, quines millores suposarà? Suposarà ordenar més l'accés, fins i tot que hi pugui anar més gent, encara que no sigui la mateixa gent en el mateix moment, perquè ara ens trobem que quan la gent arriba a l'aparcament, aparca, els 120 cotxes queden i estan allà tot el dia. No hi ha una rotació. D'aquesta manera, amb el transport públic, com que és a dir, hi haurà més gent que pugui anar a Macarella, però no tot estarà a la mateixa hora i en el mateix moment a la platja.